Ana Maria. Bon dia. I avui vos volem presentar un concurs espectacular que estem duent a terme per seleccionar la millor mascota per a la nostra biblioteca. Per això tenim amb nosaltres Ana Malén Santandreu, que ens explicarà com va ser el concurs. D'on va créixer aquesta idea? Bé, aquesta idea ja va sorgir l'any passat, perquè ens vam engrescar, els mestres, en què ens faltava una biblioteca. I aleshores vam pensar en una sèrie d'activitats i una d'elles era tenir una mascota. Per tant, ja va sorgir l'any passat aquesta idea. Qui va participar? En el concurs pot participar tots els nens i nines de l'escola de Categal, des d'infantil fins a 6è d'educació primària. Quin material es poden fer servir? Els temes dels materials no vàrem aclarir quins havien de fer servir. Mos és igual. Mentre es col·laborin tots i la família, els nens, poden emplear qualsevol material. S'han presentat molts alumnes. Sí que n'hi ha. Per ara n'hi ha d'haver 50, però avui, com que serà el darrer dia que les mos duguin, mos falta encara contenir unes quantes. Però n'hi ha moltes. Com se seleccionarà la guanyadora? Ahir mos vam reunir i vam decidir que hem de votar entre tots. Entre tots vol dir tots els que formem part de l'escola. Per tant, votarem tots paraules i després veurem qui és que ha guanyat. Ho decidirem entre tots. Què es farà amb ella? Amb ella el que farem serà, a part de ser la mascota, serà el logotip de la biblioteca i serà el que ens representarà la biblioteca. I on es col·locarà? La col·locarem dins la biblioteca i ens falta tenir un lloc ben visible i que estigui allà i que tothom la pugui tenir i la pugui veure. Gràcies. De res. Adéu. Adéu, adéu.